Comissari David Caravent, benvingut al tram. Moltes gràcies. Quantes brometes has hagut de contar amb això del comissari? Clar, bueno, de fet em diuen que és comissionat. Que comencem bé, tio. Sí. És una arrencada impecable. Bueno, però és que jo crec que tothom estem encara amb la fase... Bueno, són aquestes coses d'una llengua, doncs, que sí que permanentment l'estem aprenent, no? Em pensava que no has de fer un meeting ja o alguna mena de reivindicació a la primera pregunta. Dic, sí que comencem forts. A veure, tu ets músic, la gent ja ho sap, però preparant aquesta entrevista, preparant informació sobre tu, és un festival de coses del Barça i queda més com reduïda la informació que apareix sobre tu relacionada amb Mishima. Suposo que per al comissionat que estàs portant dels 125 anys. Què prefereixes que parlem primer? Del Barça o de la música? Tant més. Tant és que a més la resposta era que tant me fot perquè pensava parlar d'altra cosa. Volia parlar de les mítiques ulleres aquestes que portes, de xèrif de la Ruta 66. Sí o no? O sigui, és que fa anys que estàs... O sigui, que és David Caravent i aquestes ulleres, com aquesta rialla que tens, que també és molt característica. Va ser una decisió tan... ja dic, li vaig donar tan poca solemnitat com la que finalment ha de tenir. És a dir, això és un instrument que em serveix per veure. Me les vaig agafar grans perquè tradicionalment em portava de més petites, d'aquelles de pasta, saps? I llavors estava fins als nassos i necessita una cosa gran. Però sempre seran aquestes, eh? Sí, mon pare les havia portat així també. I llavors, doncs, vaig trobar unes per allà que corrien per casa, me les vaig graduar i fora. I me les he anat canviant, evidentment, però vull dir que... Home, ja m'ho imagino, perquè va canviar la graduació. Són molt pràctiques, o sigui... I són molt David Caravent. Són molt David Caravent, perquè també vaig provar de portar lents de contacte, però la meva vida caòtica no m'ho permetia. És que, a més, sense ulleres, jo crec que no series tu. No, evident. És molta part de la teva personalitat. Això és el problema dels que portem ulleres, que llavors quan ens els traiem sembla que anem mig en pilotes. I quan és l'última vegada que les has perdut aquesta setmana? Les perdo molt... Clar, d'una manera dramàtica no, però extraviar-les, diguéssim, 2 o 3 vegades al dia, segur. I no els hi pots posar un xipolo? No els hi puc posar un xipolo. Expliquem això del xipolo. Veig que t'has documentat molt bé. No, he estat investigant. Els baixos fons a per allà al Camp Nou, i resulta que és un senyor que perd la cartera, perd les claus, la dignitat no la perd, però les ulleres no li pot posar el dispositiu aquest al xipolo per localitzar-la. Jo sempre surto de casa 2 o 3 vegades. Ah, sí? Sempre. Oh, boníssim això. Surto, hòstia, les claus. Surto, hòstia, la cartera. Surto, hòstia, el que sigui. I llavors... Però això és deixar-se, no és perdre. Això és que està allà sobre casa a algun lloc. No és perdre, sí, exacte. Pot estar sota un coixí, pot estar... Vés a saber. I llavors un bon amic em va dir, escolta, fer servir el xipolo. El xipolo són una mena de dispositius petitons, que a més són d'un país, no sé si d'Estònia, són d'un país inversemblant. I llavors són dispositius d'aquests que els connectes amb Bluetooth i fa que des del mòbil els pots localitzar tots. Va fer un soroll, suposo també. Fa un soroll i llavors les claus les trobes. Em falta un xipolo per les ulleres, perquè les ulleres actualment és la peça que perdo més sovint. Senyors del tram, si tenen algun invent per posar-li un xipolo o un algo per localitzar les ulleres de xèrif de la Ruta 66, el David Caravent, estarem molt agraïts. Escolta'm una cosa, crec que és la pel·lícula Aterriza como puedas. Bueno, deu ser moltes pel·lícules que diu elegí mal dia para dejar de fumar, quan l'avió està a punt d'allò. Vas escollir mal dia per triar el comissionat això del Barça i acceptar fer de comissionat. Ho dic perquè amb tot el rebombori que hi ha a Can Barça, hi ha hagut èpoques més tranquil·les, diguem-ne. Sí, però a Can Barça, jo hi vaig estar treballant durant molts anys, quan treballava a Barça TV, i sempre l'urgent sempre desplaça lo important. És a dir, que l'actualitat és molt exigent i molt sovint, massa sovint, ens fa oblidar que estem en una institució centenària, ara ja gairebé, que celebra els 125 anys. I això, si et pares a comptar quantes institucions centenàries segueixen tenint aquest pes en les nostres vides quotidianes, te n'adones que n'hi ha poquíssimes. A Catalunya segurament té més importància en alguns moments que la pròpia Generalitat. I llavors, ostres, dius, que et facin comissionat, que et diguin, escolta, tindràs veu i vot per decidir més o menys els actes, el marc conceptual d'aquesta celebració, a mi m'omple de plaer i d'il·lusió, perquè ja et dic, perquè celebrar-nos ens celebrem molt poc. Només ens celebrem quan guanyem coses, però en realitat hauríem de celebrar una cosa que és més permanent, que és la institució, que ens ha ofert tantes, que ens ha regalat tantes alegries, que ens explica d'una manera tan sofisticada com ens explica el Barça, tot i que sempre ens el representem com una cosa, diguéssim, molt frívola i tot el que vulguis, però no, jo crec que si és una institució que ha durat tants anys és perquè agafa bastantes de
dels plecs de la nostra identitat. De la catalanitat o de... Del que vulguis. Del que sigui. Sí. Bueno, i a més que Caravent ja és genètic, és la sang, és tot. Escolta, arribem a temps de fer la inauguració dels 125 anys al Camp Nou? Ja sé que és la pregunta, el nou Camp Nou? Això va canviant gairebé cada dia. Vale, perfecte. Però... És molt pràctic muntar una cerimònia sense saber si la fotràs a la Pola o l'U de Gas, és perfectament pràctic. Però la qüestió està en que l'últim que jo en sé és que sí que al desembre tornem al nou Spotify Camp Nou. Sí. I tu has anat, clar, deus veure les obres, no? I vaig anar tot just fa 4 o 5 dies. I què, fa molta il·lusió veure-ho per dins com està? És flipant, sí. Ostres. Perquè te n'adones que el club està viu, que està construint una cosa que serà espectacular, que parla molt de la seva grandesa i de la... És monumental, és una cosa gegant. I a més, si vas ara que estan obres, com que ja has viscut emocions molt fortes i fins i tot les pots localitzar, no? Dius, allà va ser la de Carrasco aquell partit, allà va ser el gol del Pichi Alonso, allà va ser el... Saps? Allò, vas veient i està tot en obres, està tot obert. I, bueno, és una experiència molt bonica anar-hi, realment. Molt bé, doncs ja quedarem un dia, anirem a fer un cafè i m'ensenyes les obres. I que vingui a la porta també a prendre allà uns sàndwich. Escolta una cosa, tinc bastanta enveja... Sangus. Tinc bastanta enveja, músic, cantes bé, toques bé la guitarra, guapo, relacionat amb la família Cruyff, el teu pare va portar el Johan Cruyff aquí, l'estil, el no sé què, el no sé quantos, el comissari... No sé, i a més escrius vas escriure uns articles deliciosos amb motiu dels 50 anys de l'arribada, home, una mica de tongo i de trampa, perquè clar, tenies un cert accés. Home, clar, vas parlar amb la vídua, vas parlar amb el fill, vas posar-hi te mare pel mig, però uns articles d'aquests llargs també, molt llargs, però deliciosos. No sé, com vas viure aquest moment dels articles aquests i la teva relació amb la família? Això va ser el Joanjo Pallàs, el cap d'esports de La Vanguardia, que em va dir, escolta, David, volem celebrar el 50 aniversari de l'arribada del Johan i volem fer algunes entrevistes, no sé què, i jo ja les faig jo, si vols. I clar, és la típica... Però tu ets periodista, encara que no sembli. Com? Que tu ets periodista, encara que no sembli. Sí, he fet de periodista, he fet de realitzador, he fet una mica de tot. Tot malament, però... Però cantant bé, no? Bueno, s'intenta. I llavors i vaig tenir la sort, doncs, això de començar bé, perquè l'entrevista amb el Guardiola també va quedar molt bé, perquè jo crec que aquí la cosa bonica era que quan parles d'algú a qui has admirat, no? Com el Pep ho va fer, doncs surt molt qui ets tu, saps? I llavors això ja va donar un bon tret de sortida amb aquella sèrie d'entrevistes. Tot això també tenim molta enveja, de poder enviar-li un WhatsApp al Pep, de poder parlar en el seu moment amb el Johan, amb el seu fill, amb tota la família. A més, també tens un altre estrany privilegi. Has estat 2 cops a la Sotana. Que és una cosa bastant inquietant. Home, a la Sotana, perquè no sàpiga, és un podcast d'uns tios una mica salvatges, diguem-ne, per dir-ho amablement, sobre el Barça, que realment tenen una notorietat i una brillantesa extraordinària, no? Molt divertit, m'ho passo molt bé. Però a més, són com molt cruifistes com tu, com molt laportistes com tu, com molt messiistes com tu. M'ho passo molt bé, vaig. Però hi has anat 2 cops allà, bueno, aguantar-ho tot, també. Aguantar-ho tot, clar. Però jo crec que aquests programes són molt encertats quan troben el seu codi i la seva... Saps? Quan eixamplen o estreten de vegades els límits del que és tolerable, del que és motiu de befa i llavors creen una complicitat amb una audiència que considera que haurien de ser aquests els límits i llavors és un espai per jugar molt collonut i privilegiat, jo crec, perquè no n'hi ha gaires tampoc en aquest país. No, es respira molta llibertat. Són molt bèsties, però respira molta llibertat. Anem a l'única pregunta xunga, o no, de la nostra conversa. Estàs decebut amb el Xavi o amb el Laporta 2.0? Clar, tu ets el comissionat, o el comissionista, jo no sé com se diu això. Comissionista no, en tot cas. Comissari o comissionat. I clar, t'ha posat a la porta, per tant no rejaràs ara a la porta. No, però a més és que... Jo crec que, ostres... Ara es posa sèrio, No, bueno... Una agafat aire i... No, perquè és una cosa que també vaig aprendre treballant al Barça. És a dir, adonar-te'n que els que treballen al Barça, la gent de club, han d'estar una mica per damunt de totes les polèmiques i les estridències i els debats que no para de generar el club, d'acord? I llavors, quan te n'adones... Per mi va ser un aprenentatge aquests anys que vaig treballar al club, per veure que això també s'hauria d'aplicar molt probablement a Catalunya. És a dir, que som un país
per ser mediterrani, entenc jo, que li agrada molt debatre-ho tot, posar-ho tot en crisi, creure molt poc en un mateix, no? Creure molt poc en el país, engegar-ho tot a dida. Tenim, per exemple, al Barça tenim un arbre on els socis anaven a estripar el carnet de soci, que és el pi aquell de les Corts, que encara segueix dempeus. Sí, la famosa frase d'estriparé el carnet. Exacte, doncs s'anava a estripar a un pi que encara hi és. Vull dir que fins i tot ho tenim institucionalitzat, això del... El Johan va tornar a la insígnia. Saps? Vull dir que... Hosti, sí, és veritat. Que som un club que amb això és molt peculiar i llavors, quan t'adones que existeix gent que està apostant per mantenir una cosa doncs, més atemporal i eterna, doncs, ostres, jo vull ser d'aquests. Perfecte. Això és la maduresa. És la maduresa. A partir dels 40 llargs... No, jo crec que és la civilització. La civilització només és la cosa nòrdica, és la sang nòrdica, bueno, mig nòrdica que tens dins. Quan tu creus que una cosa és per sempre, treus el millor de tu. Saps? Quan tu apostes perquè una cosa... Saps? Encara que sigui una cosa que d'aquí 200 anys ningú li donarà importància. Però si tu penses que una cançó que estic component serà eterna o té la vocació de ser eterna, llavors li aplicaré la màxima ambició, me la curraré molt. Ho entens? Vull dir que a la mínima a mi em passa. Estic component una cançó i vaig jugant. Llavors apreto el rec del radiocasset i llavors em foto nerviós. M'entra un vertigen com si m'hi anés la vida. M'entens? És una mica com si la mort escolta, no? I llavors aquesta... Bueno, és quan t'hi apliques, no? Poses poètic sempre, és difícil parlar amb tu al nivell... Fins i tot fas servir paraules, ara encara no has fet servir cap, però paraules que la gent no fa servir normalment a les entrevistes. Collons. Sí, noi, sí, tens un lèxic molt ampli, diguem-ne. Escolta'm una cosa, ara que parlaves de música, justament, per mi el millor moment dels teus concerts és quan la gent comença a cridar cara ben president, cara ben president. És un clàssic, això, dels teus concerts. És un clàssic... President del Barça, no de Catalunya, se suposa que refereixen al Barça. Jo crec que no completen la frase mai. Podria ser president de l'Escala, saps? Sí, no, però refereixen al Barça. No dissimulis perquè refereixen al Barça, no? No, jo crec que no. I és una cosa afortunada o desafortunada pel simple fet que rima amb cara ben. Per sort no em diuen cara ben repel·lent. Clar, hosti, no m'hi havia fixat. Bueno, podríem dir cara ben repel·lent. Hosti, cara ben... Insuficient, no? Sí, molt deficient, va lligant. L'MD, sí. Parlant de Mishima, quan sou músics també deu haver una època que una de les preguntes que deu fer una mica ràbia és i ara què estàs fent? Perquè quan treus disc tens molta notorietat i per tant hi ha entrevistes de promoció i tens visibilitat. Quan estàs fent gira, que més o menys vosaltres, jo diria que sempre esteu fent gira. Tinc la impressió que menys quan pareu... Últimament. Jo sempre havia somiat en aquesta cosa que el Bob Dylan diu la Never Ending Tour, perquè és un estat en la vida molt privilegiat. És a dir, el fet de poder compartir el que has fet en els últims anys amb el públic i mantenir aquest diàleg obert sempre és molt xulo. Quan el deixes, és a dir, perquè et tanques per compondre o per gravar discos, tornar després a pujar damunt d'un escenari costa molt. I és molt... produeix molt vertigen, molta angoixa. Sí? Pateixes tu abans de començar? Jo crec que tots els artistes, en general, que pugen damunt d'un escenari, si fa temps que no ho fan, hòstia, pujar produeix molt de respecte. I en canvi, si ho vas mantenint al dia, jo crec que el diàleg és més fluid i fins i tot compons més tenint en compte com serà el directe. I llavors estan informades les dues coses l'una de l'altra, la composició del directe i el directe de la composició, i és millor. I realment estar damunt l'escenari, tants anys després, rebre el feedback del públic, que et tornin les cançons, segueix sent... O sigui, és al·lucinant. És una cosa que no te la pots imaginar si no ho has viscut mai. Jo crec que no. I el que passa que també trigues molt temps en gaudir-la, perquè al principi, ja et dic, et produeix molt de respecte, i al principi, com tothom, vas just tècnicament, vas just a l'hora de saber què fer allà damunt d'aquell escenari, i a poc hi agafes seguretat, i a partir d'un cert moment trobes, diguéssim, el teu punt, i ho aprens a gaudir, i llavors és meravellós. Abans parlant de les entrevistes de promoció, jo diria que tu les afrontes amb bastanta caritat cristiana i bastanta
Sí, home, sí, perquè al final t'acaben preguntant les mateixes tonteries sempre. És que jo vaig gent que no sap de tu, no s'ha dit el llibre, sí, bueno, vas treure el llibre, no sap res dels teus discos... És que jo vaig començar fent entrevistes. De promo, també? No, vaig començar sent el periodista. És a dir, jo portava una camaneta d'aquestes petites de BTV i llavors jo m'ho passava molt bé documentant-me pels artistes que entrevistava o per la gent que entrevistava i agraïa molt quan una conversa era fluida i era simpàtica i era divertida i jo n'aprenia moltes coses de les converses que feia amb gent a qui admirava o gent de la que m'havia documentat. I llavors, doncs, jo penso sempre que una entrevista, una conversa, qualsevol conversa és una oportunitat per passar-ho bé. Anem bé, no, de moment? Anem bé. El teu judici com a periodista i persona. Que fa alguns anys que ens coneixem. L'únic perill és incentivar massa el meu narcisisme. Perquè, clar... O dir alguna cosa inadequada. Així com tot torna a començar, és una cançó que seria molt adequada per a un comiat, diria jo, de les que toqueu, el famós aquesta. Per la cosa del frufru, diguem-ne, per ser concrets. Ostres, doncs sí. I amb qui no ho fa la gent? No m'ho imagino perquè no... Depèn, clar, no imaginem aquí els companys aquests, aquí del seu... Però m'ho ha dit gent, m'ho ha dit que sí que... I et diuen amb quina? No, i fins i tot algun amic m'ho ha retret. Diu, hòstia, estava amb la meva dona, no sé què, no sé quantos, i allò em surts tu allà. És a dir, que et vas ficar en un lloc on no et pertocava. Vosaltres, com a Mishima, seguiu sent molt fidels al pop-rock, però ara hi ha un moment que hi ha la invasió del decalle, del llatinisme, del no sé què... No sé com, si ho vius amb molta al·lèrgia, si ho vius amb tranquil·litat, cadascú té el seu, o... La música sempre és una... Jo crec que és una disciplina molt bonica precisament perquè es posa en crisi amb si mateixa d'una manera molt bèstia i permanentment. No només es posa en crisi formal, és a dir, no només canvien la manera de compondre música o d'interpretar-la, sinó que també la manera de consumir-la. I llavors, doncs, si volguessis aferrar molt a la teva manera d'entendre el que és la música no hauria de ser la teva ocupació. Ets un hippie, vive. No, has d'acceptar, si fas música o t'agrada la música, que això precisament, un dels grans plaers d'això és que és molt efímer, es transforma molt i el bonic és perseguir-ho. Què et puteja més? Que et robin el bitxí de llimona de la nevera o que et fotin els coixins al teu llit? Què és el que més et puteja? O que què? O que et fotin els coixins al teu llit. Els coixins del llit. Però què passa? O sigui, per veure un moment. Quants coixins hi ha al teu llit i quina... Jo quan arribo al meu llit... Sí, el teu llit que deu ser el teu llit i de la teva companya de pis. Et duc la teva muller o esposa o companya de vida o... Però com que tinc una família, tant la meva dona com els meus fills, que són com una mica com llops d'aquests que van circulant i van canviant el lloc on s'apalanquen... Bueno, però el llit matrimonial no s'hi foten a dormir els teus fills. Evident, sí. A veure, que tenen 19, quants anys tenen els teus fills? I 14. I s'hi apalanquen i m'agafen els coixins i els porten a un altre lloc. I llavors, quan jo arribo a dormir, que m'he guanyat aquell repòs, doncs, hosti, resulta que el meu llit està absolutament desfet, absolutament... He de començar una recerca, a última hora, i llavors, doncs, hòstia, és el que... Bueno, els hi pots fer el xipot aquest, aquesta cosa, el localitzador... Els coixins. I així com t'agrada tenir el teu espai al teu llit, com és que al sofà de casa no t'estires? Sembla que ets l'única persona a Catalunya que no s'estira per mirar la tele, només estàs assegut. Això és un... Sí, tens raó. I a més foto molt nerviós a la meva família, precisament perquè estic dempeus gairebé sempre. Això deu ser veient el futbol o en general? En general. No, amb el futbol sí que m'assec, però cada cop em poso més endavant, saps? Sí. No, com tothom. Patètic. Són les característiques. El dia feliç de la teva vida, el més feliç, va ser el dia del teu casament? El dia del meu casament? No especialment. Molt bé, perfecte. Una salutació a la senyora assistent en qualitat de cònjuge. A la carinyo, t'estimo molt. Val, suposo que no tindràs cap inconvenient en dir-me quin dia et vas casar, oi? Quin dia em vaig casar? Sí, el 20 de març. Sí. N'estàs segur? Sí. El 20 de març de quin any? L'any no ho sé. No saps l'any i no has encertat el dia? No. Havia sentit rumors, no sé, m'agradaria... Aviam, ja portava... No portes anell o res, no portes res que ho posi? Sí, ho posa aquí. Comprovar-ho? Posa-ho, mirem-ho. Home, Aviam, ara les gafes del cerca... Aviam... Sí, ho he dit bé, noi? Sí, 20? Sí. No, ho he dit malament. Home, clar, ho has dit malament, ja t'ho dic jo que ho has dit malament. El 15 de març. Del 2012. Del 2012? Del 2012. Bueno, fa 12 anys ja... El 20 és l'aniversari de la Flora. Felicitats. Com? El 20 és l'aniversari de la Flora. De la Flora, que segura que és la teva encantadora muller. Sí. Perfecte. Escolta'm, no sé si ho sap la gent, però tu tens una cocteleria, que es diu La Javanesa, que està al carrer Joan Gamper, molt a prop de l'estadi del Barça, del futur nou estadi del Barça. Però això, justament, ja fa anys que ho tens, però justament tu has deixat de veure.
Que és una cosa, tenir una cocteleria lamentable i insòlita. Jo no he deixat de beure. He deixat de beure tan sovint com bevia. La Flora sí que ha deixat absolutament de beure. Sí, no, si va fer un documental a la tele explicant-ho. Sí. Jo bec de tant en tant, el que passa que ja no ho faig amb l'assiduïtat i amb d'aquella manera tan... I amb la professionalitat, I amb la professionalitat. I amb l'ambició. I amb l'ambició creativa, diguem-ne, I sí, doncs mira, són aquestes les contradiccions a les que caiem al llarg de les nostres vides, però vaja, vull dir, jo contentíssim de les Javaneses. El que tampoc sabia, això sí que ho sabia, la Javanesa, però que havia estudiat el Rouge, que és un bar carrer obert, amb una programació molt xula. Sí, el Rouge, d'alguna manera, no el vaig fundar perquè el primer Rouge estava allà al costat del Pastís, saps, allà al centre de Santa Mònica? No, aquest no el tenia controlat. Jo tenia controlat sempre el del Paral·lel. El del Paral·lel, doncs, quan van inaugurar el del Paral·lel, jo hi vaig ser... De fet, hi ha un quadre, un mural que va fer la Carme, on hi surto. Ostres! Sí, estic allà pintat. I en aquest carrer hi va néixer el Joan Manuel Serrat, també. Sí, i el Cisa hi va créixer. Collons tu, quin carrer més animat, eh? Sí, Poeta Cabanyes. I, efectivament, Poeta Cabanyes. I també hi ha un lloc de montaditos molt bo, que no direm el nom perquè la gent no hi vagi. Bueno, de fet, allà és on fundem Mishima, perquè... No fotis, el Rouge aquest? Home, això és molt important. Perquè jo hi treballava, allò es va venir l'Òscar Danielo a punxar. Sí. A punxar alguns dies, i llavors doncs, ens van fer amics i això va ser l'origen de Mishima, sí. Ostres, això fa 20 anys llargs ja. Dins aquesta ruta sana teva d'abandonar l'alcohol, representa que ara fas com molt esport, no? Molt. Jo sempre n'he fet d'esport. He vist que sorties a córrer per allà a Montjuïc. Sí, el que passa que ara corro menys i em dedico més a la kettlebell, que és la bola russa. Això és lamentable. És una mica ridícul. És ridícul, explica-ho. És una bola de ferro amb una nansa. Li diuen peses russes, no això? Sí, de fet es diu gíria. O sigui, gíria vol dir pesa, en rus. Però, clar, com passa amb totes les coses, amb l'aceto balsàmico de Mòdena, amb la pizza... Si no passa per als Estats Units, no existeix. Per tant, les guíries no van arribar directament de Rússia, sinó que al passar per als Estats Units es van convertir en kettlebells. Va canviar el nom. Campana bullidora. I llavors és com s'anomenen, i gràcies a això estan repartides a tots els gimnasos. Però jo segueixo una mica l'escola russa, és a dir, la cosa aquesta del balanceig, bàsicament, i em va molt bé perquè la meva estructura òssia és un desastre. Tinc les cames de parèntesi i llavors tinc moltes lumbàlgies. Hòstia, noi. I llavors això m'ha anat de fàbula. O sigui, des que faig això, no tinc cap mena de... Llavors ho vas movent, però no ho llences, no? Són uns moviments pautats. És molt tècnic. És una cosa que l'has d'agafar d'una manera molt concreta i ho has d'aprendre. És entretingut. I llavors no és especialment divertit, però és un dels esports aquests els que més fidel hi he sigut, diguéssim. Se m'acuden coses més entretingudes que estar movent la campana aquesta russa o la tetera russa. Però que les hem comentat abans. Però aquestes altres coses no em generaven lumbàlgia. Sí, exacte. Escolta una cosa, estem en aquest magnífic lloc, que és el tram, celebrant els 20 anys del tram. Ara digues la veritat, havies pujat mai al tram? Recordes el teu primer contacte amb el tram? I tant. Jo vaig acabar la carrera a França, a Grenoble. I saps d'on venen aquests trams? De Grenoble? De Grenoble. El que passa que pel dibuix que té actualment no passa gaire per casa meva. Però clar, la mínima que puc el faig servir perquè m'agrada molt. I dius convençut, no perquè estiguem fent aquesta entrevista, un grau d'entusiasme... Perquè Grenoble l'utilitzava moltíssim i crec que civilitza molt els espais per on passa, obliga que hi hagi aquesta plana, per tant hi ha perspectiva, amb una ciutat és molt agraït. És un gust i a més no has de pujar ni baixar. A més és sobre rails, per tant es pot llegir, es pot tal, és collonut. Escolta, estan aplaudint amb les orelles al tram. És que, o sigui, menys el Marc Giró que va dir que sabíem per follar alguna cosa així, no sé què ens va dir, que va dir que si anéssim al tram, no sé què ens va dir, però diria que és el que més entusiasme... Bueno, escolta, ja parlarem amb ells que posin un vinil teu de Mishima, exterior, amb la teva cara, o quan treguis un disc, o quan treguis alguna cosa. Tot i això et faré una pregunta avançada i delicada sobre el tram. Hi ha catenària o no hi ha catenària al tram? Què vol dir això? Hòstia, no saps què és la catenària, tio? No, recordo una època que hi havia la polèmica aquesta que havien robat la catenària de la Renfe, no sé què passa amb la catenària. No, és el que hi ha aquí sobre, és el ferro on circula la corrent i on hi ha el pantògraf, que és la mena de cosa, la molla que fa el contacte... Després dius que jo dic paraules estranyes, pantògraf. Llavors, no, clar, si ja no saps què és la catenària, la pregunta trampa era que en general van tots a catenària. Les catànies de Vilafranca, això sí. No, catenària, no catània. Però la trampa és que ara el tros nou, l'ampliació que estan fent, que enllaçarà els dos trams, anirà amb electricitat per les vies. Molt bé. I no hi haurà catenària. I no hi ha perill aquí de... No, ho tenen molt estudiat, justament. D'acord. No, tenen molt perill d'electrocució, vols dir, no? Sí. A veure, primera, s'espera que la gent no es foti llapar la via.
o tirar-se un cubell d'aigua i començar-se a refregar per la via. No saps a quines hores... Bueno, sí, també és veritat. Però no està estudiat, o sigui, justament ja està tot calculat perquè hi ha molts altres mitjans de transport que estan electrificats i no hi passen coses, diguem-ne. Però bueno, traslladem el teu dubte a la gent del tram. Aviam, jo no sé si parlar molt de política, tal com està el país, tal com està tot, en aquests moments, en aquests dies, en aquests mesos, tot plegat, no sé si estàs esperançat, desesperançat, escèptic, observador, a punt de fotre't per un barranc, o content? No. Jo sóc un optimista malaltís, gairebé, et diria. Està molt bé, això. I llavors crec que la política en realitat tampoc canvien tant les coses. Sí. Canvien per la part superficial, però en la base el país segueix sent el mateix que era. Simplement hi ha relats més engrescadors i menys engrescadors. Ets molt diplomàtic, quan vols. Bueno, diplomàtic, per què no? Home, sí, perquè estàs parlant... No amb eufemismes, però... No, vull dir que jo crec que per exemple, l'independentisme no ha anat a votar gairebé, o una gran part de Per què? Doncs perquè molt probablement els relats que se'ls o els programes o els futurs possibles no eren gaire creïbles o no eren gaire engrescadors. I llavors això què vol dir? Doncs que es necessita un canvi aquí o de lideratges, o de propostes, i això acabarà passant. Per tant... Ja ho estem mig veient. Sí. Quina llàstima que no tinguis un faristol tan bo com a fer de tertulià al matí de Catalunya Ràdio l'any 2008, on brillaves, excel·lies, que la gent encara te'n parla 12 anys després. Hosti, que va. És un desastre. Jo no... És una brometa interna, això, Sí. És una brometa interna, perquè ella feia de tertulià i jo presentava el programa en aquest moment. En realitat té molt a veure amb aquest pas que vaig fer de... Jo havia estudiat Ciències Polítiques i a mi la política és una cosa que m'interessa molt. Sí. El que passa que quan va aparèixer la vocació aquesta més de músic, més artística, em vaig adonar que realment la política m'interessava com a fenomen, no m'interessava ni participar-hi ni seguir-la de molt a prop. Val? I llavors me'n vaig adonar, entre d'altres coses, allà, en el teu programa, no? De dir, hosti, jo què dimoni vinc a fer aquí? Si la polèmica de l'últim dia tampoc és que em tregui gaire la son. Estem acabant aquest simpàtic recorregut. Et volia preguntar una cosa també per acabar ja, per concloure la conversa. Era preguntar-te quina relació tens tu amb Martorell com per haver fet el pregó de les festes del Roser. Martorell, la Venècia del Baix Llobregat, tio! Cony vas anar... Tu no ets de Martorell, que sapiguem. Jo no soc de Martorell. Soc molt fan del Francesc Pujols, això sí. Sí. L'he llegit bastant, i em van convidar, escolta, i llavors jo vaig dir, doncs jo encantat. I havia anat a fer un tast amb el Sergi, amb el meu company, amb qui fem vins, i havíem anat a fer-hi un tast, i ens ho vam passar molt bé, va ser molt divertit. I jo entenc que hauria de ser d'aquí que va sortir la proposta, van dir, va, que vingui aquest a fer-nos un pregó. Martollarenc, molt bé, David. Doncs moltes gràcies per estar amb nosaltres. A tu. I estem arribant. A disfrutar d'aquest trosset de tram que tant t'agrada. M'encanta.